en exercici del legítim dret a l'autodeterminació que té una nació mil·lenària com Catalunya, a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Amb la pregunta: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Toca a les catalanes i als catalans de decidir el seu futur. Visca els Països Catalans! Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Som llàgrimes en la mirada. Som el coratge de seguir. Som la ferida mai tancada. Som la història que no han escrit. Som l'arbre enmig de la tempesta. Som els éssers que vam teixir. Som l'esperança i la tristesa. Som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar. Som una història per guanyar. Tot un futur per començar. Joan Fuster, Vicent Andrés Estellers, Ovidi Montllor, Maria Mercè Marçal, Guillem de Fac, Lluís Maria Xirinacs. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Visca la terra! Hem travessat més d'un infern contra la pluja i el vent i el rigor de la tempesta. Hem fet força de la por, som la guspira en la foscor que fondrà aquesta glacera. Quan hem caigut ens hem alçat, reneixent en un cos nou, amb la lliçó més apresa.
sempre amb un peu al record per no oblidar mai qui som i fer honor a la promesa. I si penso en tu m'allibero del meu pes, com tenint les ales d'un ocell. De totes les causes la més noble és la que sents, murmurar incansable entre batecs. Hey, hey, el setge que ens estreny sols ens fa més lliures. Hey, hey, ni de la fe i el seny forjarem un himne. Som fills d'una terra tenaç que no es doblega ni rendeix com un xiprer d'arrels profundes. Recordarem els que han marxat i ens unirem en el seu cant com una veu al llarg dels segles. Si som petits entre titans farem que compti cada pas, ja no viurem en l'enyorança de les ferides del passat, de les batalles que hem perdut, sempre hi neix nova esperança. I si penso en tu m'allibero del meu pes, com tenint les ales d'un ocell. De totes les causes la més noble és la que sents, murmurar incansable entre batecs. Hey, hey, el setge que ens estreny sols ens fa més lliures. Hey, hey, i de la fe i el seny forjarem un himne. Penso en tu, m'allibero del meu pes, com tenint les ales d'un ocell. De totes les causes la més noble és la que sents, murmurar incansable entre batecs. Hey, hey, el setge que ens estreny sols ens fa més lliures. Hey, hey, i de la fe i el seny forjarem. Sempre ens tindràs a nosaltres. M'ho recorden quan passen a buscar-me. Necessite pedra en fugir dels fantasmes, les ombres allargades que amaguen les paraules. Hem perdut batalles però ens queda molta guerra i un gran cor que encara ens batega com una fera. El sent quan fem volar la mà lliure per la finestra, refent rutes que mantenen la vella flama encesa. I m'abracen sota una tempesta d'espurnes, les bèsties i la fúria brillant-nos als ulls, emocionant-nos amb la crida ancestral que vibra salvatge entre el fum i llancem contra el vent els nostres crits de guerra. Visca el poble i visca la terra, mai renunciarem a les velles esperances ni a la passió de viure sentint-nos ingovernables. Volem les moles ombros on el cap treva i parlem amb somriures que fa temps que no veia i els perdem pels carrerons estrets on renaix la vida i l'alegria desbordada en dissimula la ferida. Han passat els anys però no han pogut amb nosaltres. Aprenem a cuidar-nos, aprenem a alliberar-nos. Ho sé quan em rescaten sota estels els dibuixats i em diuen quan els necessites ens tindràs al teu costat. I m'abracen sota una
tempesta d'espurnes, les bèsties i la fúria, brillant-nos els ulls, emocionant-nos amb la crida ancestral que vibra salvatge entre el fum, i llancem contra el vent els nostres crits de guerra. Visca el poble i visca la terra, mai renunciarem a les velles esperances ni a la passió de viure sentint-nos ingovernables. I m'abraço sota una tempesta d'espurnes, les bèsties i la fúria, brillant-nos els ulls, emocionant-nos amb la crida ancestral que vibra salvatge entre el fum, i llancem contra el vent els nostres crits de guerra. Visca el poble i visca la terra, mai renunciarem a les velles esperances ni a la passió de viure sentint-nos ingovernables. Malgrat que sembli que de fet ningú ens entén, mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, m'has de creure si et dic que ens en sortirem. Saps prou bé que aquella nit vam ser els amos del carrer. Saps prou bé que el que vam viure mai ningú podrà desfer. Quan el sol va despuntar ja érem més d'un centenar, amb les cares plenes d'un somriure heroïnes, vam ser històries sense fi. Saps prou bé que aquella lluita va deixar un regust amarg. I saps prou bé que la victòria és per qui agafa només l'esperança que els ulls sempre saltant tots els esculls, per tornar-nos a guanyar. Ens en sortirem. Saps prou bé que un segador, si no és el sac, no diu mai blat. Saps prou bé que no serà un camí planer, però l'hem somiat. Ressonant fins a tocar-ho amb els dits. Passa un dia pel record per tots aquells que el temps va vèncer, i el cap que hi van deixar el seu cor. Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, has de creure si et dic que ens en sortirem. Si et dic que ens en sortirem. Has de creure si et dic que ens en sortirem. Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, has de creure si et dic que ens en sortirem. Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, has de creure si et dic que ens en sortirem.